Bé, molt bon dia a tothom. Com ha comentat la subdirectora, la Isabel Escandell, avui ja és la quarta vegada que fem aquestes jornades i us vull agrair a tothom. Veig cares conegudes que em fan especial il·lusió que hi siguin aquí. Que puguem començar amb aquesta jornada. Com sempre és novembre, doncs hi ha jornada rèlic. L'organització de la jornada, com us han comentat, sempre ens agrada fer una combinació d'una proposta de presentació de projecte de recerca combinada amb la presentació després de pràctiques que s'estan duent a terme al nostre país i que ens interessa especialment aquesta combinació. L'àrea del coneixement, de l'anàlisi, de la diagnosi, d'ampliar el coneixement sobre la gestió de la diversitat religiosa, però combinada no només des de l'àmbit del coneixement de les universitats, sinó amb una recerca aplicada, no? Combinada amb les pràctiques, amb el que fem des de la gestió, des de les administracions públiques, des de les institucions, des de tota la xarxa d'agents que intervenim per gestionar aquesta diversitat religiosa, que és una realitat al nostre país. Llavors, en la jornada ja veieu que s'obrirà ara amb la presentació d'un d'aquests projectes que ha comentat la subdirectora. Amb això tindrem un espai doncs, per conèixer a fons la recerca que es va dur a terme. Forma part de la primera convocatòria, però heu de saber que aquests projectes tenen un any d'execució prorrogables en 3 mesos, és a dir, que acaben sempre sent de 13 mesos i després, tot i que sigui del 2014, ja ho explicarà la Nara, es va dur a terme entre el 2015, l'any d'execució, i va finalitzar a principis del 2016, i ara és quan comencem a poder disposar i a difondre tots els resultats. D'aquesta primera part de la jornada, després hi haurà una petita pausa i després ja passarem a fer la presentació de les 3 pràctiques que presentarem avui. Per una banda, intervendrà l'Agustí Iglesias, el tècnic de la Direcció General d'Afers Religiosos, referent en aquesta matèria a la nostra Direcció General, que us presentarà la guia sobre gestió de la diversitat de creences en l'espai públic, que després, al finalitzar de la jornada, podreu disposar d'un exemplar publicat. Després també comptarem amb la Cristina Montells, de l'Ajuntament, la coordinadora de l'Oficina d'Afers Religiosos, de l'Ajuntament de Barcelona, que també ens presentarà les mesures de govern que està impulsant l'Ajuntament de Barcelona sobre aquesta matèria. I finalment comptarem amb la participació del Rafa Crespo, que és el coordinador de l'àrea de participació ciutadana i convivència de l'Ajuntament de Badalona, que ens explicarà com estan gestionant també la gestió de l'espai públic en el seu municipi. Això ja serà la darrera fase de la jornada i, per tant, coses que tenia aquí apuntats per dir-vos. Aquí a l'entrada heu pogut recollir informació, una petita informació sobre activitats que nosaltres realitzem. Hi ha un fulletó que explica quin tipus de serveis oferim des de la Direcció General als municipis que acabem d'editar. Després també heu pogut consultar informació de la mostra de cinema espiritual, que és una altra aposta que fa la Direcció General per difondre la diversitat religiosa al nostre país. Justament ara ja estem acabant aquesta mostra. Avui i demà són els darrers dies per aprofitar aquesta proposta tan interessant i dir-vos que per primera vegada aquest any, per cloure aquesta mostra, hem organitzat un joc amb el Màrius Serra de paraules i religió, i al qual esteu tots convidats demà a l'Observatori Blanquerna, de la Fundació Blanquerna de Ramon Llull, a les 7 de la tarda, crec que no m'equivoco. Si voleu jugar amb les paraules i la religió, doncs ja sabeu el que heu de fer. Què més? També us han facilitat una enquesta de valoració que jo no em cansaré de repetir-vos, que ens interessa molt que empleneu i que ens dongueu la vostra opinió, perquè és el que ens permet a nosaltres millorar i intentar fer-ho cada vegada una mica millor. Per tant, les persones que, si heu de marxar abans, sí que us agrairé que l'empleneu i la deixeu fora a la taula, perquè després això a nosaltres ens permet millorar. I també les persones que estigueu interessats en rebre informació sobre les activitats que fem des de la Direcció General, hi ha una butlleta per facilitar-nos les vostres dades. Ja sabeu que tot el tema de la protecció de dades a les administracions hem de ser molt curosos.
casos, necessitem la vostra autorització perquè ens feu arribar informació. Ja se m'acaben els elements de difusió. Només dir-vos també que tenim xarxes socials a la Direcció General. Ens interessa molt estar connectats a través de totes les eines que disposem. Hi ha un compte de Twitter, hi ha un compte de Facebook, que ens falten dos o tres només per arribar als 1.000 seguidors. Potser avui ho aconseguim amb algú de vosaltres. I res més, agrair-vos a tots i totes la vostra presència. I sense més dilació, començarem ja a entrar en matèria amb la jornada.